L'economia és molt dinàmica i hi ha canvis sempre. Alguns que tanquen i altres que obren. Llavors, el nostre requisit era això, que fos un local no molt gran. El preu, òbviament, era un requisit important. I després que estigués el més al centre possible, òbviament. La veritat que no vam estar, fins i tot, podria dir, mesos buscant i fins i tot vam pensar en no obrir perquè no hi havia locals o no s'adequaven. Vam estar molts mesos buscant, comparant i tot, fins que la veritat va ser casualitat trobar aquest lloc. Aquí també patim perquè al final és un percentatge molt alt de les nostres guanyances, no? Però és com he d'aguantar, he de tenir paciència per poder seguir aquí al lloc on jo vull i no haver de marxar a un altre lloc, potser més barat o més allunyat del centre. Llavors, més que aguantar, jo crec que és reduir gastos en altres coses. O sigui, potser no invertiràs tant en el teu negoci per poder assumir el teu lloguer cada mes. El comerç és un sector que és un dels que està patint més, al meu entendre. Jo crec que hi ha un element estructural, i així ho indiquen, perquè hi ha un canvi d'hàbits reduint una mica el consum del comerç i incrementant el consum d'oci, i també un canvi del model de distribució. Després hi ha un element conjuntural, però que també afecta moltíssim, que és tots els costos. Pensem que aquí tenim una sèrie de costos que estan incrementant. Quins són els principals costos? A part de la pròpia matèria prima o mercaderies que utilitzen, tenim el personal i tenim els lloguers, que molts contractes doncs, tenen una durada més llarga que l'habitual en habitatges i que aquesta revisió doncs, arriba una mica més tard, és a dir, té un efecte més retardat i comencem a veure contractes de lloguer que vencen i que la seva renovació doncs, incrementa molt. Partir Fiesta va néixer fa uns 13 anys. Hem estat pràcticament 12 anys i mig a carrer Prat de la Creu. I bueno, per problemes de lloguers o problemes de costos, d'això hem tingut que reubicar-nos aquí a Avinguda Tarragona. Vull dir, hem estat obligats perquè, a veure, Partir Fiesta Andorra és una empresa petiteta, doncs l'increment que m'oferien o que tenia pues, em feia que no arriba bé, o sigui, anava a continuar amb una empresa a pèrdua i doncs no podia continuar. Era més del doble i quasi bé arribàvem al triple. Sí que m'hagués afectat si no hagués trobat aquest local, doncs hagués tingut que tancar Partir Fiesta. Si no hagués trobat aquest local, amb els preus dels lloguers que estan, bueno, que està treballant a Andorra actualment, és pràcticament impossible que una empresa com Partir Fiesta pogués assumir-ho. També respectem i respectant cadascú el seu negoci. Vull dir que els propietaris tenen un negoci. Han vist que s'ha incrementat la majoria del preu del metro quadrat a tot el país. Clar, és una cosa que s'ha de respectar també cadascú a casa seva, pues, lògicament, mane. Els marges són, en un mercat competitiu són molt baixos i fa doncs que alguns comerciants doncs, no puguin absorbir aquests costos i hagin de tancar. I veurem, segurament, doncs, locals que hagin de tancar i veurem si hi ha nous negocis que siguin capaces d'absorbir doncs, aquest increment de preus. Depèn, jo crec que la globalitat dels propietaris, en general, apliquen ingressos raonables. Després hi ha sempre l'excepció, que és el que fa més soroll, que doncs, bueno, es passen potser una mica de rosca. I després també hem de saber que no sempre és els propietaris. És a dir, hi ha negocis que ja estan amb una certa debilitat o fragilitat i que, malgrat l'increment pugui ser raonable, el negoci ja no era prou sòlid com per absorbir el propi creixement. No? Diguem que hi ha negocis que també tenen un cicle de vida i tenen una debilitat. No? Bé, hi ha gent que no li anirà tan bé, però sí que globalment veus que s'estan estrenyent els marges en el sector empresarial i que, bueno, que haurem d'estar al tanto. No oblidem, les empreses són el motor.